L'Atlètic ha guanyat aquest diumenge al Júnior per 2-1 en partit corresponent a la 8a jornada. Abans del xiulet inicial, els jugadors agrencs han tret una pancarta de suport a Roger Pablo, que ha hagut de deixar l'hoquei per problemes de salut. Els de Roger Pallarols no han fet un bon partit, especialment en la primera meitat. Fins i tot, la sensació és que els santcugatencs han desaprofitat una bona ocasió per puntuar Can Sales. Xavi Queralt i Jason Niles han pogut posar per davant el Júnior en els primers 10 minuts. Iñaki Freixa també ho ha provat per l'Atlètic, però han estat els visitants els primers a marcar. Joan Pujol ha aprofitat un refús curt a la sortida d'un córner per fer el 0-1 als 20 minuts. Els terrassencs, però, no han tardat en empatar i Ignasi Guerrero, amb un gran gol de revés, ha fet l'1-1. Amb aquest resultat s'ha arribat al descans. Tot i que Marc Sallés ha pogut posar per davant l'Atlètic en el segon temps, el perill en atac l'ha portat el Júnior. Ha disposat de 3 penals consecutius, però les aturades de Marc Alzada i les TIC d'Oriol Malgosa han evitat el segon gol visitant. Els terrassencs, en canvi, han tret petroli en un dels llançaments de penal. Jan Malgosa, en jugada assajada, ha fet el gol de la victòria a 3 minuts per al final. Hem tingut una baixa, que és el Jordi Carrera, a part de les que ja arrossegàvem del Roger, del Cristian, però bueno, la del Carrera és una baixa decisiva en aquest equip. Hem hagut de jugar amb una defensa que tenien 17, 17 i 18 anys. Evidentment són nanos que són molt bons, però els hi falten aquests partits, se'ls hi nota doncs, que van a un ritme i a unes revolucions diferents de la resta. Els hi ha servit per posar-se les piles, perquè hem fet una primera part horrorosa. Tenia molt clar que seria un partit que el patiríem, però molt content per haver tret els 2 punts. Amb el temps complert, el Júnior ha disposat d'un últim penal per empatar, però Guillermo Canyes ha enviat la bola fora. Per la seva banda, el Club Egara continua líder en solitari després de guanyar 1-2 al Taburiente. La Lliga, a la competició masculina, s'atura fins al proper 23 de febrer.